Votar a les eleccions al sindicat en 5 passos. Primer pas. Accedir a la votació. L'accés a l'elecció es fa a través de la intranet de les eleccions sindicals 2017, on trobareu un accés a l'urna electrònica. Una vegada dins, trobareu informació sobre el procés electoral i les icones de dues urnes electròniques, una per al vot amb identificació al campus global i l'altra per al vot amb certificat digital. Segon pas. Identificar-se. Si trieu l'opció de votar amb codi de campus global, introduïu el vostre codi i contrasenya de campus global. Cliqueu Acceptar i se us mostrarà directament la papereta electoral. Per a aquelles persones que, donada la seva condició, tenen dret a votar a les eleccions a membres del Comitè d'Empresa PAS i del Comitè d'Empresa PDI, s'obrirà la pantalla següent, la qual dona accés a dues paperetes, per tal de poder votar als membres d'aquests dos col·lectius. Si trieu l'opció Votar amb certificat digital, caldrà que disposeu del PIN. Si no el recordeu, podeu recuperar el missatge que se us va enviar al moment de recollir el carnet de la UPF o sol·licitar un nou PIN des de la web d'identitat digital. Per votar amb certificat digital, el procés és el següent. Introduïu el vostre carnet de la UPF al lector de targetes del teclat o al lector extern. Si la configuració de l'ordinador és la correcta, automàticament es mostraran les pantalles següents. A la primera pantalla, en funció del col·lectiu al qual pertanyeu, haureu de seleccionar l'òrgan de representació que us correspon. I seguidament, aquesta altra en la que heu de seleccionar el certificat CPISR emès al vostre nom. Clicant el botó Inici de sessió, començarà la descàrrega de l'aplicació Vot, que pot tardar uns segons. Aleshores, l'aplicació us demanarà el PIN del certificat digital. Introduïu-lo, cliqueu Acceptar i se us mostrarà directament la papereta electoral. Tercer pas. Emetre el vot. En la papereta electoral hi trobareu un llistat amb les candidatures, l'opció del vot en blanc i del vot nul. La papereta electoral anuncia a la franja superior el següent. Només es podrà escollir una única candidatura. Només es podrà votar una vegada. L'ordre de les candidatures ha estat escollit per sorteig. Heu de tenir present que tant el vot en blanc com el vot nul els heu de fer de manera expressa. Clicant sobre la I us porta a una pantalla amb la llista de candidatures. Un cop feta l'elecció, heu de clicar el botó Valideu. Quart pas. Confirmar el vot. Un cop les opcions escollides són correctes, es mostra una pantalla de confirmació de vot abans de dipositar el vot a l'urna electrònica. Es pot comprovar llavors que les opcions escollides són les correctes. Heu de tenir en compte que si heu fet vot nul, a la pantalla de confirmació dirà vot anul·lat. Si heu votat amb certificat digital, la pantalla que se us mostra és aquesta. Si esteu d'acord amb el que se us mostra, cliqueu el botó Confirmeu el vot. El vot es confirmarà. Si no esteu conforme o voleu modificar les opcions escollides, cliqueu el botó Canvieu el vot per tornar a la papereta. Cinquè pas. Rebut de votació. Després de votar i d'haver confirmat el vot, es mostrarà el rebut de votació que es podrà imprimir si la persona votant ho estima oportú. El rebut conté el codi de rebut i un codi de control que garanteix l'autenticitat del mateix. Si heu votat amb certificat digital, la pantalla que se us mostra és aquesta. El codi del rebut és el que permet, una vegada publicats els resultats de les eleccions, comprovar que el vot ha estat comptabilitzat. En cas que tingueu alguna incidència en el procés de votació, podeu fer arribar els vostres dubtes a través del formulari que hi ha a la pàgina d'accés a l'urna electrònica, a l'apartat Contacte.